crec que quasi convé sortir a fora per acabar percebent més la seva importància des d'aquí, des de dins mateix, segurament no veiem lo important que és el nostre ecosistema de startups i d'emprenedoria. Estem creant una tercera part de les startups que anualment crea l'ecosistema d'Israel. Tenim aproximadament, en aquest cas, una tercera quarta part de les startups totals d'Israel. Per tant, estem en procés de convertir-nos, ja estem a la punta de llança mundial, però d'aquí a poc estarem en el mateix nivell que els grans pols d'emprenedoria mundial. A través del Catalunya Emprèn, el que fem és donar suport a tots els estadis. Tractem de sensibilitzar a l'inici de la cadena. Hem d'aconseguir que determinats projectes d'incubació públics i privats complementin i acabin de fer la seva feina, que vagin apareixent incubadores i acceleradores. El que hem de fer des de l'administració, anar cobrint els gaps, els espais que el sector privat deixa descoberts, no? I amb això estem. Ho estem fent nosaltres, ho estan fent altres administracions. Nosaltres ens recolzem amb ajuntaments, amb consells comarcals, amb cambres de comerç, amb associacions, etc, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista, el país globalment està fent una feina magnífica des del sector privat, per suposat, i ben acompanyat des del sector públic. El que tenim molt clar és que aquest ecosistema, des de fa molts anys, ha adquirit la velocitat que té en aquests moments, la va adquirir ja fa temps. No és un procés que no engegues i no crees un ecosistema d'avui per demà. Per tant, el que tenim avui és un resultat de molt d'anys d'esforç i continuats, esforç per part de tothom. I per tant, d'aquí 3 anys, segurament el que acabarà passant és que continuarà aquesta projecció, aquest increment d'activitat. Tindrem un ecosistema que tindrà una globalitat de 4.000, 5.000 startups com a total, que serà molt més complet tinguent actors de finançament, per exemple, que actuaran en tots els estadis de finançament. Tindrem un ecosistema que el que haurà fet també serà canviar la nostra societat, fer-la més oberta, més conscient de que el món avui és molt més global que mai. Jo crec que el resum general d'optimisme cap a un ecosistema molt més complet, molt més gran, molt més madur, és evident, eh? Jo ho veig clar.